Sóc un bolet molt petitó, ensenyo el barret quan ve la tardor. Sóc un bolet molt petitó, ensenyo el barret quan ve la tardor. Xim-xibiribibom, m'agrada la pluja. Xim-xibiribibom, m'agrada el sol. Xim-xibiribibom, m'agrada la pluja. Xim-xibiribibom, m'agrada el sol. Sóc un bolet molt petitó, creixo sota els pins i enmig la verdor. Sóc un bolet molt petitó, creixo sota els pins i enmig la verdor. Xim-xibiribibum, m'agrada la pluja. Xim-xibiribibum, m'agrada el sol. Xim-xibiribibum, m'agrada la pluja. Xim-xibiribibum, m'agrada el sol. Sóc un bolet molt petitó, ensenyo el barret quan ve la tardor. Sóc un bolet molt petitó, ensenyo el barret quan ve la tardor. Xim-xibiribibum, m'agrada la pluja. Xim-xibiribibum, m'agrada el sol. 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 Torna-li a dir, torna-li a dir. Aquesta tarda un ball davant dels pares. I ens agradaria molt que es quedés amb nosaltres. Que s'hi acostarà perquè ensenyi una cançó que cantarem a la tarda. Sisplau. Sí, clar. Jo crec que l'Aina parla en nom de tots. Què tots volem de la senyora Castaneda? Estic pensant, sou tan bons, que m'agradaré. Bé!
Joan. El meu pare protegeix El teu pare protegeix el bosc. Com ho fa el pare? Com ho fa el pare? algunes vegades va a l'ADF. A l'ADF és un servei. Explica-ho. Però crida una mica perquè no et sentim. Es la pantalla del bosc. ADF és un ganxo que posa ADF. I què es fa allà, Joan? Què s'hi fa? Si està si hi ha brots a la terra, i si hi ha una no fas i ho cuida. Aquests pares de vegades van a casa meva, molt de fred, li dono una mica de xocolata. Quan sou grans, fareu el mateix? Ja que li dius als papes que ja que no en poden. Molt bé. Mira, és que si el papa d'en Joan i en Joan, la seva mare, i un altre papa i un altre nen tenen comptes pels boscos milloren. I és entre tots, que les coses es cuiden, com aquí a l'escola, que entre tots fem l'escola, doncs el bosc també. Això va passar això després. Això se sabia una branca alterna i se m'ha tancat amb les dits. Les castanyes peten, donen voltes, catacrec. Ara ve la castanyera i n'hi haurà per tots els nens. L'1 de novembre és Tots Sants, de castanyes m'omplo les mans. Peten, crec, catacrec, calentetes fan passar el fred. Les castanyes peten, donen voltes, catacrec. Faig boletes amb les mans, ja sé fer bons panellets. L'1 de novembre és Tots Sants, de castanyes m'omplo les mans. Peten, crec, catacrec, calentetes fan passar el fred. Les castanyes peten, donen voltes, catacrec. Una història que fa por ens explica vora el foc. L'1 de novembre és Tots Sants, de castanyes m'omplo les mans. Peten, crec, catacrec, calentetes fan passar el fred. Jo tinc una coseta que primer s'ha de torrar i quan la tingui peladeta ja me la podré menjar. Jo tinc una coseta que... Canvi de parella! Canvi de parella! Canvi de parella! Canvi de parella! Canvi de braç! Canvi de parella! Canvi de braç! Canvi de parella! I saludem! Doncs ara, el que jo demano és que els de primer, de segon i de sisè, els de primer, de segon i de sisè, prenguin els pares a ballar.